Bona tarda i gràcies per, per venir aquí. Començaré la xerrada dient-vos que a prop de París, a l'Oficina Internacional de Pesos i Mesures, des de fa molts anys existeix una peça de metall que és aquesta, que està feta d'iridi i de platí, que està coberta per una atmosfera controlada i sota diversos vidres, perquè aquesta peça, peça és, representa l'estàndard del que és un quilo. És a dir, que tothom que vulgui pesar un quilo, la seva referència ha de ser aquesta peça de metall. I per què us ensenyo això? Direu, no té res a veure amb el cervell, no? Doncs perquè pel cervell, per desgràcia, no tenim cap estàndard, no tenim cap model, no tenim cap cervell dins de cap atmosfera controlada, sota de cap gerra o, o de cap vidre que puguem tenir en un centre d'investigació que ens digui quin és el cervell ideal, no? perquè cadascú té un cervell diferent. I el cervell és l'òrgan més complex que es coneix. De fet, ens permet fer coses tan abstractes com pensar, com tenir sentiments o controlar els sentiments o formar o tenir opinions. Precisament per ser un òrgan supercomplexa, durant molts anys han existit diversos mites i llegendes al voltant del cervell. La meva intenció avui és almenys desmentir dos d'aquests mites, que segurament n'haureu sentit a parlar. El primer mite és que només utilitzem un 10% del nostre cervell. Segur que alguna vegada ho heu, ho heu sentit a parlar. Vale? Això és completament fals, ara veureu per què. Vale. això pot venir d'un malentès cap al 1890 on William James que era aquest home que va ser considerat el pare de la psicologia als Estats Units va dir aquesta frase que és que la majoria de nosaltres no utilitzem tot el potencial de la ment i d'aquí va poder venir la confusió no? perquè ell no ho va, dir com una, com un, ho va dir com un desenfiament i no com una acusació del cervell, de l'ús restringit del cervell però a més a més durant molts anys els científics desconeixien per què serveix aquest gran volum que té el nostre lòbul frontal, que és aquesta part, i a més a més desconeixien les funcions que té també l'àrea que ocupa el lòbul parietal. Perquè què passava? Que si aquestes parts es danyaven, no hi havia conseqüències sensorials i motores. Per tant, la qüestió era, o la conclusió era, són inútils i els van anomenar àrees silencioses. D'acord? Vale? més tard sí que es va veure que tenien funcions molt importants d'execució i funcions d'integració sense les quals ni tan sols seríem humans, seríem persones, funcions com, per exemple, la producció de llenguatge, memòria o l'orientació espacial o el càlcul. A més a més, pensar que el 10% del nostre cervell o al revés, que el 90% del nostre cervell està inactiu, Sembla una tonteria quan pensem en la quantitat d'energia, que ara us explicaré, que consumeix el nostre cervell. Per donar-vos uns exemples, els cervells dels rosegadors, dels ratolins, consumeixen al voltant d'un 5% de l'energia o de la glucosa diària que ingerim. Mentre que els, els primats consumeixen un 10%, nosaltres consumim un 20% de la glucosa diària que ingerim. Això és un 20% per cervells adults, que arriba fins a un 60% quan estem parlant de nadons, perquè el seu cervell està en desenvolupament i necessita molta més energia. Llavors, té... és important el tamany pel nostre cervell? A part de l'energia que consumeix, anem a mirar llavors algunes diferències entre tamanys de cervells. Aquí tenim, per exemple, el cervell humà, que pesa 1,4 quilos, que és com unes tres vegades més gran o amb més pesat que el del ximpanzé, tenim uns 5 quilos que pesa el de l'elefant i uns 9 quilos que pesa el de la balena. Però de tots aquests cervells, el més intel·ligent és l'humà. Per tant, està clar que el tamany, almenys aquí, no importa, sinó que és el cervell humà el que, encara que tingui un menor tamany o pes, condensa moltes més neurones. És a dir, la densitat neuronal del cervell humà és molt més alta que la de tots els altres. De fet, mentre un ximpancé ha de consumir o ha d'estar unes 8 hores menjant al dia per arribar a mantenir unes 53.000 53 milions de neurones, nosaltres no hem de menjar unes 8 hores al dia. És més, les 8 hores aquestes les malgastem treballant, no menjant. Llavors, nosaltres el que fem és suportar o mantenir 100.000 milions de neurones. Això és al voltant d'un 50% més que els ximpanzés. I això per què? Doncs es creu que és un, una conseqüència evolutiva de quan es va inventar o quan es va descobrir la cuina, o sigui, fa un milió i mig d'anys. Cuinar els aliments, escalfar-los en una paella, fa que es digereixin o es predigereixin fora del nostre cos, de manera que quan els ingerim, els nostres intestins no han de fer tanta feina i poden absorbir molt millor l'energia i tenim molta més energia per suportar moltes més neurones. 100.000 milions de neurones, si us pareu a pensar, són les neurones que teniu cada un de vosaltres al vostre cervell i és un número que perquè us feu una idea és 10 vegades la població mundial de la Terra. I pels que sigueu més informàtics, s'han fet alguns estudis que diuen que el cervell pot arribar a emmagatzemar fins a 1.000 terabytes. Avui en dia s'estan venent uns 10 d'ús d'un terabyte més o menys, és a dir, unes 1.000 vegades més capacitat d'emmagatzematge. L'energia que consumim és moltíssima, l'energia que consumeix el cervell. De fet, és un número que jo de veritat que no ho no sabria dir, vale? són 34.000 de milions vale? de molècules d'energia per minut, aquesta energia és la necessària per mantenir l'estructura del cervell. No podem activar tot el cervell a la vegada, no tenim suficient energia, d'acord? Llavors, el que fa el cervell és una estratègia, una estratègia, a més a més, molt simple, que és, si no tenim energia per utilitzar tot el cervell a la vegada, ho farem per parts i només activarem aquelles zones que estem utilitzant. Bàsicament el que es veu és que les neurones, aquest, aquesta zona més, més vermella es va activar en per.sha quedat això aquí Es va activant per zones. És el mateix que tenim en aquesta imatge. Eh? Quan parlem s'activen diferents zones, quan estem escoltant, s'activen diferents zones. D'aquesta manera no activem tot el cervell a la vegada, no consumim tanta energia. Si fem més d'una cosa a la vegada, no passa res perquè el cervell té milions de camins per on es pot connectar i anar d'un lloc a l'altre. Però si pensem que 90.000 milions de neurones estan inactives i no estan fent res durant l'evolució, aquestes neurones s'haguessin eliminat, d'acord? I ja no les tindríem. Per tant, el mite que utilitzem un 10% del nostre cervell, ara sí podem dir que és fals, d'acord? No l'utilitzem a la vegada, però durant el llarg del dia segur que l'hem utilitzat totes, tot, totes les parts, d'acord? Un altre mite, el de fer més d'una cosa a la vegada, el de ser multitasca, que es diu. Doncs aquí mm, no podem fer-ho, d'acord? Les dones sí, però els homes no. no és broma, d'acord? Vale? Ni els homes ni les dones, d'acord? Vale? No tenim suficient energia per fer dues coses a la vegada. Ho podem fer, però ens sortirà pitjor que si ens concentrem en una cosa, d'acord? Doncs aquests són números a gran escala, números que més o menys serveixen per tota la població, però després cada cervell, com us he dit al principi, és completament diferent. La imatge és suficientment clara, no cal que l'expliqui. Dos cervells completament diferents de dues persones diferents. Ara bé, si els mirem a gran escala, és a dir, si jo agafo els cervells d'aquestes dues persones i me'ls poso a la mà, no veuré absolutament cap diferència, cap ni una. És a dir, només trobaré diferències en un cervell a nivell macroscòpic, quan estigui en estats de molt avançats de certes patologies, com per exemple l'Alzheimer. Si volem entendre llavors quina diferència hi ha entre dues persones, una més intel·ligent i una altra, vale? el que hem de fer és anar una mica més a l'interior del cervell. Hem d'anar a mirar ja les seves neurones. Vale? Llavors aquí comencem a aprofundir. Les neurones són les cèl·lules principals del cervell que es comuniquen entre si, mitjançant trilions de connexions, és a dir, ja no poso ni el número, vale? són trilions de connexions, que si les comptéssim o les poséssim en línia serien com 160.000 quilòmetres de connexions, és a dir, la meitat de la distància que hi ha entre la Terra i la Lluna. I es connecten entre si mitjançant unes estructures molt petitetes, que ara es veurem, i per les que corre l'energia electroquímica. Vale? Aquesta estructura que forma el cervell és el que d'on Santiago Ramón y Cajal ups, perdó, va anomenar bosc neuronal i les neurones es connecten mitjançant aquests puntets, aquestes estructures que es diuen espines dendrítiques que no estan connectades físicament, no estan connectades però mitjançant la qual es transmet l'energia electroquímica, per tant el nostre cervell no és estàtic, és a dir, és una estructura que té una capacitat molt gran d'adaptar-se a l'entorn, d'acord? I això és el que anomenem plasticitat o neuroplasticitat. Llavors, què passa quan aquestes estructures, aquestes estructures que uneixen totes les neurones i que formen aquest bosc neuronal, comencen d'alguna manera a espatllar-se, és a dir, comencen a no funcionar. El que passa és que llavors aquesta estructura de bosc neuronal s'altera i la nostra manera en com ens comportem, com actuem, el nostre caràcter, és a dir, en general, la nostra manera de veure el món canvia degut a, aquestes, a aquests problemes estructurals. Us ensenyaré un exemple d'un pintor que pintava, com podeu veure, gats, gats antropomòrfics, és a dir, que li encantava pintar gats fent coses humanes, gats llegint el diari o gats prenent el te però durant el llarg de la seva vida, més més ben aviat cap al final de la seva vida, va desenvolupar una malaltia mental que es diu esquizofrènia, que és una malaltia mental provocada per canvis bioquímics i per canvis microestructurals que, si heu sentit a parlar, doncs, provoca alteracions del al pensament i al·lucinacions. Doncs, durant, la, durant el transcurs d'aquesta malaltia, la seva manera de veure el món, la seva manera de veure els gats, va canviar. Si fem un esforç encara podem arribar a veure un gat en aquesta figura, però és molt, molt complicat. Llavors, en ciència el que volem és entendre qui són els responsables d'aquests canvis. És a dir, sabem que hi ha canvis estructurals, sabem que hi ha canvis en com veiem el món, però necessitem els responsables, perquè si no trobem els responsables no hi podem buscar una solució. I els responsables, com molt bé us ha dit el Ferran, són les proteïnes. Les proteïnes són aquestes estructures que són com la gasolina i el motor per un cotxe. Sense les proteïnes no hi hauria cap, cap neurona que pogués fer cap funció, és a dir, són completament imprescindibles. Les proteïnes es sintetitzen dintre la cèl·lula, dintre la neurona, d'acord? Imagineu-vos que això és encara més en dins del cervell, més en dins de la neurona, d'acord? I són aquestes estructures formades per petites molècules que són aminoàcids i que es fabriquen seguint les instruccions precises que hi ha en el nostre ADN. A més a més, aquestes proteïnes són, bueno, n'hi ha moltíssimes, d'acord? Hi ha com 20.000 proteïnes diferents, cadascuna amb la seva funció que no significa que, cada, que dins de cada neurona hi hagin 20.000 proteïnes, eh? significa que n'hi ha 20.000 en funcions diferents. Després, el número de còpies de proteïnes a cada neurona pot ser ben diferent. I s'estructuren o es comporten de la manera següent. bueno, aquí us volia dir que en coneixem 20.000 perquè amb tècniques d'espectrometria de masses, que són tècniques d'identificació a gran escala, ja estem a punt de descobrir totes les proteïnes de gairebé tots els cromosomes. D'acord? El que us deia és que les proteïnes actuen amb una cosa que és com amb un procés que es diu senyalització en cascada, és a dir, una activa una altra o desactiva una altra de manera consecutiva, com si fossin interruptors, d'acord? Fins a arribar a donar un procés biològic. Aquest procés biològic pot ser formació de noves connexions mitjançant aquests puntets o espines dendrítiques que us he explicat, pot ser regular el tamany de la neurona, que sigui més gran, més petita, que sigui més ramificada o menys ramificada, o també regular la supervivència, és a dir, si la neurona està en mal estat, la pròpia neurona, es deixa morir, d'acord? Això també ho regulen les proteïnes i això forma part d'aquesta plasticitat, és a dir, el cervell té la capacitat de fer totes aquestes coses segons com es trobi, quan més actives estan aquestes proteïnes, quan més funció neuronal tenim o quan més activitat cerebral tenim, és durant la infància. Durant la infància, tots els estímuls que rebem de l'exterior s'utilitzen per formar proteïnes i per formar noves neurones. Com veieu aquí, quan naixem tenim moltes menys neurones que quan tenim dos anys. I també, durant el transcurs del desenvolupament, anem formant més contactes sinàptics. I això, encara que durant la infància sigui a gran escala i aquest procés estigui absolutament accelerat, durant a... quan som adults també passa. De fet, quan estem aprenent, quan estem en època d'estudis o quan estem llegint, per exemple, quan es fem exercici o, per exemple, mentre vosaltres m'esteu aquí ara mateix escoltant, esteu sintetitzant o activant cascades de senyalització proteiques que faran que les vostres neurones s'estiguin formant punts de connexió amb altres neurones. Després, bueno, en fareu moltíssimes i després el cervell decidirà quines es queden i quines no, d'acord? Farà un procés que es diu de consolidació i només us quedareu amb aquests puntets o amb aquestes estructures amb aquestes connexions que recordareu, que seran la base de la vostra memòria. La memòria és un concepte molt complicat d'explicar, d'acord? Ara bé, què passa quan una d'aquestes proteïnes que regula un d'aquests processos tan importants per a les neurones falla? És a dir, o té massa activitat, o no té activitat, o no s'ha plegat bé, o no s'ha format bé, qualsevol cosa però té una funció anormal. Doncs que tenim problemes en la plasticitat i la nostra manera de veure el món, com li va passar a aquell pintor, canvia en aquell cas era esquizofrènia, però en el que ens centrem nosaltres, sobretot, és en la discapacitat intel·lectual. En les discapacitats intel·lectuals, el problema que tenim és que tenim un número reduït de neurones, però no només això, sinó que les neurones que tenen les persones amb discapacitat intel·lectual són més petites i veieu que és una arquitectura molt més simple que una neurona normal. És a dir, està molt menys ramificada, per tant ja estem perdent punts de contacte i no només està poc ramificada, sinó que en les poques ramificacions que té no tenim, per exemple aquí, gairebé espines dendrítiques. Per tant, estem perdent molts punts de connexió. També pot passar amb altres discapacitats intel·lectuals, com per exemple el síndrome de Fragilix, que sí que tenen un número d'espines normal, però si veieu aquestes espines són molt diferents del que haurien de ser normalment, és si a tenen una estructura anòmala que les fa no funcionals, i si no són funcionals, doncs és exactament com si no les tinguessin, d'acord? Al laboratori, en concret al laboratori de, de la Maradís, on no estic jo, estudiem el síndrome de Down. El síndrome de Down, a part de moltes malalties associades que la gent no coneix tant, és a dir, el síndrome de Down, a part de ser la primera causa de discapacitat intel·lectual, tenen més risc de patir leucèmia, tenen d'efectes cardíacs i intestinal i normalment, bueno, normalment no, en el 90% dels casos tenen Alzheimer al voltants dels 30 anys, O sigui, tenen diferents malalties associades a part de la discapacitat intel·lectual, encara que nosaltres al laboratori ens estem centralitzant en la discapacitat intellectual. Avui en dia però no existeix cap tipus de tractament farmacològic per ajudar a promoure la plasticitat cerebral d'aquests pacients i eliminar o reduir aquesta discapacitat intel·lectual. Només tenim tractaments no farmacològics basats en l'estimulació cognitiva, basada en programes d'educació especial, que han demostrat eh, millorar la plasticitat d'aquestes neurones, però l'efecte no és ni molt menys el que desitgem i a més a més és temporal, és a dir, que quan deixem d'estimular aquest cervell, el cervell torna a les seves condicions inicials. Per tant, el que intentem buscar és un tractament farmacològic. Un tractament farmacològic que ajudi a que aquests efectes siguin realment els que desitgem i que siguin prou duraders en el temps. I, si cal, combinar-los amb tractaments no farmacològics, ja que sabem que estan funcionant. Per saber o per buscar un tractament farmacològic, és a dir, una pastilla, diguéssim, el que hem de fer és mirar, buscar a tot aquell munt de proteïnes, en aquelles 20.000 proteïnes, quina és la que està fallant, perquè és la que volem arreglar, és la que volem atacar, és a dir, sabem que hi ha canvis estructurals, però hem de mirar qui és el responsable final. Si no sabem qui és el responsable final, no podrem fer gaire res. Llavors, per organitzar-nos entre 20.000 proteïnes, el que fem és representar-les amb un puntet. Això és una proteïna. No dibuixem tota l'estructura, que és molt complicada, sinó que la dibuixem amb un puntet i fem una ratlla i la unim amb la proteïna amb la que col·labora. Però aquest sistema és molt simple, també és molt simple tenir 20 proteïnes, però la realitat és que en tenim 20.000. I entre aquestes 20.000 proteïnes hem de trobar aquesta vermella, que és la que falla. I no només l'hem de buscar, sinó que a més a més després hem de buscar la solució. Eh? Però bueno, pas per pas, primer l'hem de trobar. Doncs això és relativament senzill, vale? sembla complicat però és relativament senzill. El que passa que se'ns complica, se'ns complica una mica amb el síndrome de Down. El síndrome de Down, no sé si heu sentit parlar, que és una trisomia, és a dir, que té un cromosoma 21 de més. Normalment tothom té 23 parells de cromosomes, no? un cromosoma que li ve del pare i un cromosoma que li ve de la mare. Però ells tenen un cromosoma 21 de més i això és un accés de material genètic i un accés de material genètic porta a un accés de proteïnes. Per tant, no estem buscant una proteïna que no funcioni o que estigui actuant d'una manera desmesurada o qualsevol mutació, sinó que estem buscant entre 300 i 400 proteïnes alterades en aquestes persones. Per tant, aquí el problema sí que es complica bastant, perquè a més a més no podem tractar els pacients amb 300 o 500 fàrmacs, és a dir, necessitem una estratègia. L'estratègia durant els últims anys ha sigut buscar unes proteïnes, que en anglès es diuen hubs, o centres d'activitat. Què significa això? Significa que són les proteïnes que tenen més contactes, vale? que és com si tinguessin... la que, la que més amics tingui, d'acord? De manera que si arreglem aquesta proteïna, no només l'estarem arreglant amb ella, sinó que estarem arreglant tots els seus contactes. No arribarem pas a abarcar-ho tot, però és l'única estratègia que tenim de moment per arribar a trobar una solució. De fet, un dels candidats que tenim és una proteïna, que és una quinasa, que significa que és una proteïna que posa grups fosfats a altres proteïnes, que es diu dircoa, i que és aquesta proteïna d'aquí i que té més de 40 amics o connexions amb altres proteïnes. I aquesta proteïna en persones amb síndrome de Down està molt activada, molt activada. Per tant, està fent que totes les altres també estiguin patint la seva sobreactivació. Llavors el que volem és intentar calmar-la, intentar calmar-la amb ella i intentar calmar a tots els seus, a les seves connexions. Aquí ja tenim un problema i és que hem de deixar de treballar amb humans i ens hem de passar a models animals, no podem treballar tampoc amb primats, està gairebé totalment prohibit ja, sinó que hem de treballar amb models de ratolins. I el que vam fer és agafar aquesta proteïna i mitjançant tècniques genètiques fer un ratolí que sobreexpressés només, només aquesta proteïna i no totes les altres 300 o 500 proteïnes. I el que vam veure és molt interessant, és a dir, que les característiques morfològiques de les neurones d'aquests ratolins eren molt similars a les característiques que tenien les persones amb síndrome de Down. És a dir, tenien unes neurones més petites, comparades amb unes neurones normals, tenien també una estructura molt més simple i un número reduït d'espines. No només això, sinó que a part de les característiques morfològiques, tenien dèficits de cognició també, és a dir, tenien una discapacitat intel·lectual que mesurem amb diferents tests al, al laboratori. El que es va fer aquí és un test on es posa, aquí està el ratolí i aquí hi ha dos objectes. El ratolí se'ls posa amb dos objectes iguals, exactament igual, i se li deixa un temps perquè observi els dos objectes. Passat aquest temps que li deixem amb els objectes, ens doncs esperem una estona, en el meu cas ens vam esperar una hora perquè miràvem memòria a curt termini, i li canviàvem un dels objectes, que li era familiar, per un de nou. Què passa amb aquest test? Si el ratolí Reconeix que aquest objecte és nou, significa que no té dèficits cognitius i té una bona memòria de reconeixement. Ara, si no reconeix aquest objecte com a nou i el considera igualment, eh, bueno, no sap distingir-ho, aquest problema i el que llavors té problemes de memòria. Nosaltres estem en un programa, en un software, que té en compte totes les àrees al voltant d'aquests aquest, d objectes. Llavors aquest software està connectat a la càmera i eh, segueix el moviment del ratolí. Quan aquest ratolí s'acosta a l'objecte i sobretot l'ensuma, comença a comptar el temps. Quan s'aparta, el temps es para. I quan se'n va a l'altre costat, comença a comptar el temps també, només quan està a prop, eh? quan l'està observant. Si no, no. Llavors, amb aquestes diferències de temps sabem si se'n recorda més d'un o se'n recorda més d'un altre. Llavors es mesura amb una fórmula doncs, la, el discrimination index, que es diu que és la diferència de temps que ha observat el que és familiar respecte al temps que ha, ha estat observant el que és nou. I es fa com una ràtio. D'acord? De fet que és el que surt aquí. No? el Discrimination Index, els ratolins que eren transgènics per aquesta, per aquesta proteïna tenien un dèficit en memòria de reconeixement, és a dir que observaven al mateix temps tant un com l'altre. Per tant el que ens faltava aquí era trobar un medicament que un fàrmac que revertís aquests dèficits de de memòria de reconeixement. I el que vam trobar, bueno, el que vam trobar no, el que vam provar, perquè aquest fàrmac ja havia sigut trobat en un grup francès, és una molècula que es diu epigalocatequina galat, que és la molècula que està en més proporció al té verd. Aquesta molècula és inhibidora d'aquesta proteïna i el que vam fer és tractar aquests ratolins durant un mes amb aquesta molècula dins de l'aigua de beguda, és a dir, no era cap tractament invasiu, simplement ells podien veure l'aigua on aquesta molècula estava dissolta. Això ho vam publicar, doncs, quan es tractava els ratolins amb aquesta molècula, els dèficits cognitius milloraven. D'acord? Una vegada això estava ja ben caracteritzat amb, amb ratolins vam poder passar a humans. Aquest pas de ratolí a humà va ser fàcil en el sentit de que és, un, és un, una molècula que és segura, és una molècula del té verd i no necessitava molts assajos toxicològics, és a dir, podíem passar ràpidament a assajos clínics amb humans. I els assajos clínics amb humans el que es va fer és una combinació d'aquesta molècula amb teràpia cognitiva amb adults. I el que es va fer és donar o fer aquesta teràpia combinada durant 12 mesos i el que es va veure és que amb aquesta teràpia combinada es millorava les funcions cognitives i s'incrementava la plasticitat d'aquestes persones. I és més, alguns dels efectes es mantenien quan paràvem el tractament, cosa que no passava si només utilitzàvem teràpies eh, cognit... bueno, teràpies eh, no farmacològiques, diguéssim. Per tant, això es va publicar, de moment això està sent un èxit i està seguint les fases que ha de seguir. Això és, assaig, és un assaig en fase 2, falten altres tipus d'assajos, però de moment això és el que estem fent al laboratori. I finalment us volia donar, ara que sabeu una miqueta del cervell, de plasticitat, d'espines, d'endrítiques, no? un consell. És a dir, quan hem vist que durant el desenvolupament teníem un increment de la plasticitat, doncs hi ha un moment que aquest increment de plasticitat para no? i ja anem cap a baix, neurodegenerem. No? Ja no sé que tinguem una patologia tipus Alzheimer, per exemple, podem intentar prevenir aquesta decadència. No? Llavors aquí es donen uns quants consells per prevenir la pèrdua natural de la memòria, eh? no la patològica, que no la podem evitar. És a dir, fer una vida sana, estimular la ment, com més estimulem la ment, més connexions farem, d'acord? Més maques estaran les nostres neurones més ramificades. Fem exercici, dormim bé, no bevem, no ens estressem i tot anirà molt millor. Moltes gràcies.